Em diuen Palau de Mar, i sé que m'han posat aquest nom per honorar-me, però jo sempre m'he sentit més a prop de la gent del poble que no pas de la noblesa i la reialesa que habiten els palaus. El primer director del port, Mauricio Garrán, va elaborar el meu projecte el 1881. Calia un dipòsit comercial més en concordança amb l'ampliació que s'havia fet del port de Barcelona aquell mateix segle. Vaig ser concebut seguint els patrons dels grans Docklands de la Revolució Industrial Anglesa, com el Magazzini del Cotone de Gènova o le Docks de Marsella. Us deia que jo no era un palau, però he de confessar que en els primers temps de ser construït em sentia majestuós. 120 per 60 metres, 4 plantes de 7.000 metres quadrats cadascuna i en els baixos una zona central porxada. Si em comparava amb les altres construccions o tinglados que havien acollit les mercaderies arribades d'ultramar o amb els rafals de la Barceloneta, en sortia ben parat. Durant més de 70 anys no vaig fer altra cosa que esguardar el tràfic de persones que treballaven de valent. Estibadors, traginers, comerciants, mariners, pescadors. Molts estibadors eren ben joves. Traginaven el gènere en sacs, bales, fardells, botes o barrils que havien descarregat dels vaixells a força de braços i fermesa d'esquena. Acostumaven a fer l'últim tram des del moll nou fins a la zona porxada amb carretons. Llavors, els sacs d'arròs o d'ametlles o de productes colonials, com el cafè o el sucre o les bales de cotó, havien de ser remuntats pisos amunt. El meu món era un món d'homes, però tot sentir parlar uns i altres, sempre he tingut notícia de les dones que vivien ben a prop meu, a la Barceloneta, del seu feinejar a les llars o amb la canalla, de la seva tasca reparant les xarxes dels pescadors o als comerços, o treballant a les fàbriques, i dels farcells amb la teca que preparaven per anar a passar el diumenge a les Moscleres, amb la família. I també he sabut de les que posaven ciris a Sant Miquel per tal que protegís aquells que s'anomenaven els embarcats, o quan resaven a Sant Pere, patró dels pescadors, quan hi havia molt mala mar i les barques no tornaven. De la vida de poble que es feia a la Barceloneta, jo en captava una amalgama de sons que m'eren tots familiars. El mateix vent que m'acostava al fum de les fàbriques era el qui en transportava els xisclets i les rialles de la canalla que jugaven a la plaça. I el xivarri i l'animació de la festa major, amb tots els carrers engalanats amb garlandes de flors de paper i serrells, i els jocs de cucanya, les xocolatades. També m'arribava la gatzara de les famílies i colles que travessaven els carrers de la Barceloneta per fer cap als granadors vora del mar, o als banys orientals, o als de l'Estrella, o als de la Deliciosa, o als banys de Sant Sebastià, que havien agafat tanta anomenada. I em mantenia ben atent perquè volia omplir-me d'aquells cants de mariners i pescadors que en moments de celebracions o de gresca se sentien aquelles cançons heretades dels cors d'Anselm Clavé.
Cap a mitjan del segle XX van anar desapareixent del barri els antics oficis relacionats amb el mar i moltes persones es van posar a treballar a les fàbriques instal·lades al nord de la Barceloneta, com la Maquinista Terrestre i Marítima o la Fàbrica del Gas. Aquí hi havia espai i els afavoria la proximitat del port i del ferrocarril de Mataró. Va arribar molta gent de fora per treballar en aquestes fàbriques i no hi havia prou habitatge, la qual cosa va propiciar, després de la Guerra Civil, l'aparició d'un munt de barraques a la platja del Somorrostro. Ja fos a les fàbriques, al mar o al mateix port, mentre vaig ser magatzem general, me n'adonava de les precàries condicions del dia a dia de la classe treballadora i el seu sentiment d'impotència davant les enormes diferències socials existents. L'associacionisme va ser un camí que van seguir els treballadors per defensar els seus drets i la millora de les seves condicions de vida. Una bona mostra són les cooperatives de consum com la Fraternitat o a la del siglo XX, que a començaments del segle XX permetien a moltes famílies de la Barceloneta abastir-se d'allò més necessari per viure. I també van generar fons d'estalvis col·lectius per assegurar-se assistència sanitària, subsidis d'accident, activitats culturals, educació, manteniment de les vagues. Un altre exemple destacat d'associacionisme va ser la creació, l'octubre de 1977, del sindicat independent Organització d'Estibadors del Port de Barcelona, que va dirigir la lluita pels seus drets i va originar la Coordinadora Estatal, la qual, l'any 2000, va impulsar l'Organització Internacional de Sindicats d'Estibadors, actualment amb una presència determinant a la majoria de ports dels 5 continents. A la dècada de 1970, el port de Barcelona va viure una gran ampliació cap al sud i tot el trànsit de mercaderies es va concentrar a les grans dàrsenes de davant de Montjuïc. Els avenços tecnològics van canviar els sistemes de càrrega i descàrrega de vaixells. L'emmagatzematge es va fer en horitzontal, amb noves terminals de petroli, de contenidors, de sitges, d'automòbils. Llavors, jo vaig deixar de ser útil com a magatzem general i vaig passar temps abandonat. Però, en acabar el segle XX, van fer-me una important renovació i vaig convertir-me en el Palau de Mar. I així, he passat de ser magatzem general de comerç a ser no només testimoni del passat, sinó com a museu, que ara soc, narrador de la història.